Som el Virgínia de segon i ens hem vestit de l'estall del rei en Jaume. Fem això perquè ens agraden els personatges de l'estall i hem aprofitat per treballar la descripció. Els personatges de l'estall són el rei en Jaume, el rei Moro, en Ramon Llull, en Tof el mentider, l'Ama la Sonamoixa, la iaia Tonina, en Gori de les Dies, la Maria Enganxa i la Pixari Lluta. Esperem que us agradi i que us la passeu molt bé. Hola, soc el rei en Jaume. Vaig ser el rei de Mallorca. Soc fort, valent i llest. Vaig conquerir aquesta illa i m'agrada lluitar, ser rei i muntar a cavall. Hola, soc el rei Moro, l'oponent del rei en Jaume. Jo soc malvat, ric, elegant, poderós i valent. Vaig ser rei de Mallorca i vaig lluitar amb el rei en Jaume i vaig perdre la batalla i li vaig entregar la ciutat de Palma. M'agrada lluitar i guanyar. Hola, soc en Ramon Llull. Soc una persona intel·ligent, sàvia i feinera. Vaig escriure molt de llibres, i entre ells el llibre de les bèsties. Allò que m'agrada més fer és escriure i llegir llibres. Molt de llibres. Molt bé. Hola, soc en Tof el mentider. Dic moltes mentides. Soc un personatge mallorquí. M'agrada dir mentides, soc lleig i deshoneig. Vaig dir tantes mentides com va créixer una banya en el cap. M'agrada dir mentides i demanar a la gent. Soc un personatge de rondalla. Soc més beneit que una espardenya i molt peresós. Estic ferint el vent perquè crec que pot detallinar fins a casa meva. M'agrada fer poca feina, dormir molt i tirar farina. Hola, soc la iaia Tonina. Soc una fada de rondalla. Soc bona nota, vegueta, simpàtica i màgica. Duc una senalla plena de llepolies per donar-los a nens i nines. I m'agrada fer feliços a nens i nines i fer molta màgia. Hola, soc en Boi de Llentia, soc un personatge mallorquí, soc mentider, soc dolent, soc trepellar i soc asa. Vaig fer tants de desastres que em van sortir unes orelles de l'asa. M'agrada fer dolenties i aseries. Hola, soc na Maria Enganxa. Soc un personatge de rondalla. Soc molt dolenta, lletja i blava. Tenc un ganxo per atrapar, que guarda dins meu. M'agrada enganxar dins i assustar-los. Hola, soc la Pixari Lluta. Soc un personatge mallorquí. Som bruta, caparruda, poc curiosa, mal educada i lletja. M'agrada menjar en sabó. Estic barallada amb el sabó. M'agrada menjar en sardit i no fer cas als meus pares. M'agrada menjar en sabó coberta i embrutar la gent. Molt bé. Molt bé. Ja està, ok.